La ataxia en general és un símptoma que afecta principalment al cerebel i al ganglio basal, que és pràcticament falta d'equilibri en el cos, control motor i pèrdua de moviment, a poc. N'hi ha unes 13.000 persones en Espanya afectades per atàxia i d'aquestes 13.000, el 60% més o menys, 8.000, eh, pateixen una atàxia hereditària, que en el moment que diguem una atàxia hereditària és una atàxia com a malaltia, que és una malaltia greu de caràcter degeneratiu, és a dir, els símptomes són progressius fins a la mort, no hi ha cura, és, com ja he dit, hereditari, genètic, vaig néixer amb ella i, i bueno, el que reclamem les associacions és més investigació pública, perquè fins ara l'aportació pública és molt petita i som els familiars els que tenim que donar suport econòmic en la investigació